llegiré un poema que ja us el deveu saber fins i tot de memòria. Jo no, perquè l'he llegit. Una nit de lluna plena, tramuntar amb la carena, lentament, sense dir res. Si la lluna feia el ple, també el feu la nostra pena. L'estimada m'acompanya, de pell bruna i aire greu, com una mare de Déu que hem trobat a la muntanya. Perquè ens perdoni la guerra, que l'ensagna, que l'esguerra, abans de passar la ratlla, m'ajec i beso la terra i la corona amb l'espatlla. A Catalunya d'així, el dia de ma partida, mitja vida condormida, l'altra meitat vingui amb mi per no deixar-me sense vida. Avui en terres de França, i demà més lluny potser, no em moriré d'enyorança, ans d'enyorança viuré. En ma terra del Vallès, tres turrons fan una serra, quatre pins un bosc espès, cinc quarteres, massa terra, com el Vallès, no hi ha res. Que els pins senyeixin la cala, l'ermita dalt del pujol, i a la plana un tenderol que batega com una ala. Una esperança desfeta, una recança infinita i una pàtria tan petita que l'assumiu completa. Pere IV. També agrair-vos en nom del grup de feministes per la independència que hem muntat aquest acte amb molta il·lusió i amb moltes ganes de poder compartir amb vosaltres les reflexions que anem fent. No sé si primer de tot, crec que el millor, bueno, jo em dic Núria Casals, formo part d'aquest grup fa temps, i portem des del 2014 i, bueno, i anem fent el que sabem, el que podem i com podem. A la taula, les companyes que m'acompanyen, suposo que les coneixeu, les Bassa, la Carme, que és l'actriu per excel·lència solidària, activista per totes les causes, lluitadora contra la guerra, pel feminisme, per la independència, per tot, vull dir, la Carme és la nostra actriu, la nostra companya, que sempre és solidària, que sempre diu que sí a tot i que és una meravella. La Dolors, que la Dolors, llegeixo una miqueta cadascuna com es vol presentar, i m'ha impressionat la presentació d'ella. Ella es defineix com psicopedagoga, consellera de Treball i Afers Socials i Família del 2016-2017, cessada pel 155 del govern de l'Estat espanyol, condemnada i sentenciada a 12 anys de presó per als fets de l'1 d'octubre del 2017. Empresonada durant 1.221 dies i ara en llibertat per un indult reversible. Inhabilitada per càrrec públic o feina pública durant 12 anys. Aquesta és la companya que tenim aquí al costat. L'Anna Miñarro, doctora, psicòloga clínica, psicoanalista, codirectora de la recerca Trauma psíquic i transició transgeneracional. Directora de la recerca Ferides obertes i fosses tancades. Membre de la Junta de Valoració dels Represaliats del Franquisme a l'Ajuntament de Barcelona.
i d'aquestes dones que també sempre diuen sí a tot i estan col·laborant amb tot i estan solidàries amb tot i bueno, ja. La coneixem una miqueta menys perquè no és de Barcelona, és d'Arenys, i ella es va presentar com una... em va fer molta gràcia la manera de fer la seva presentació. Jo vaig dir, com vols que et presenti, Ona? Vull dir, perquè tu decideixis, no? I ella es presenta, jo crec, des d'ella mateixa, en el sentit d'una persona molt activa per definició, que la seva passió és la conservació i la restauració dels béns culturals, mentre que la seva vocació és l'educació. Ha estudiat les dues disciplines a Catalunya i a Londres, on viu fa 4 anys. Ha format part de moltes entitats en la seva vida allà, a la seva vila, a Arenys de Mar. Des del cau a les puntaires, des de la banda de l'escola de música a la colla gegantera. Forma part d'una cooperativa de consum i també de la CUP. I de la CUP a l'Ajuntament, on és regidora de serveis municipals, medi ambient, Rials i platges, turisme i patrimoni. I des del mes de novembre, em sembla que va ser, o octubre de novembre, presidenta de l'Assemblea de Representants del Consell per la República. O sigui, no te lo pierdes. Jo vull començar amb una celebració. Una celebració per la absolució de la Tamara. Ah, sí. O sigui, en 54 anys que s'ha per totes nosaltres, bueno, per ella sobretot, però jo crec que per totes plegades, sí, coses d'aquestes que hem de celebrar, perquè ja està bé de males notícies. Per això parlem de ferides, però bueno, abans de parlar de ferides us volia parlar que aquesta taula, que és la tercera taula d'un segle, d'un cicle, perdó, si ho dic malament, d'un cicle, que eren diverses xerrades, és després de l'1 d'octubre, presons, repressió i exili. Era una miqueta la nostra pretensió durant aquest any 2021-2022, que hem estat treballant el grup de Feministes per la Independència. Les dues primeres xerrades ja les van fer, van anar força bé, la tercera xerrada la tenien que fer sobre l'exili. Ens va costar molt lligar agendes, va estar molts mesos amunt i avall, tataclac, i al final no es va poder fer. No es va poder fer per contradiccions, des del nostre punt de vista, entre les diferents corrents polítiques, l'independentisme, unes, les altres, total, per diverses històries no gaire maques, vull dir, d'aquelles que són feixugues i lletges, pues no van poder fer la xerrada sobre l'exili, cosa que ens hauria agradat molt poder parlar de l'exili des de la veu de les pròpies dones que ho estaven visquent. Aleshores vam pensar, bueno, fem la tercera xerrada i fem-la agafant les tres companyes que avui us han portat a parlar aquí, parlant una mica de quines ferides ens han quedat de tot aquest procés, des de l'1 d'octubre fins aquí, i tot el que hem viscut en el procés. Evidentment, primer de tot hem de parlar de ferides, bueno, ja, ferides. Ferides en tenim tantes en aquest món que és allò que has d'esbrinar també una mica, perquè tal com tenim el món general, entre la guerra, la situació econòmica, les pandèmies vàries i diverses, és a dir, el patriarcat com funciona pel conjunt del món, és a dir, ferides en tenim totes, moltes, segurament. Nosaltres ens volíem centrar una mica a les nostres ferides, una miqueta a les que hem viscut, les que estem visquent des d'aquí, en funció una miqueta d'aquest procés que hem portat, que ens va il·lusionar, que ens vam entregar, que per nosaltres va ser un esforç molt interessant, molt preciós, com des del feminisme volíem influir per intentar canviar el nostre país, per aconseguir una societat diferent, per aconseguir una societat on poguéssim escollir la independència, però una independència que també tingués en compte les qüestions socials i que també tingués en compte les qüestions feministes. És a dir, no ens podem imaginar una república catalana si no pensem en una república feminista, catalana, social, i que tingui en compte el conjunt de la població. I en aquest sentit, jo crec que nosaltres formem part de tota aquesta colla de gent que ens vam il·lusionar i esverar i posar tot el millor que podíem de nosaltres mateixes, com vam fer tanta gent al conjunt del nostre país amb totes les àmplies mobilitzacions que hi ha hagut. Després ha vingut la sotragada, el tirar enrere,
l'hòstia repressiva, clar, bestial, vull dir, l'aplicació del 155 ha sigut, la ferida ha sigut immensa, en molts sentits, i de resistència, posar de la presó a part del govern, és a dir, ha sigut molt dur la situació. I també ha sigut molt dura, per moltes i moltes de nosaltres, també ha sigut molt dura la sacsejada interna que ens hem portat, en el sentit de ara cap on anem, o què fem, o quin desànim, o quin desencís, i cap on anem perquè no va poder ser les coses com volíem que fossin, no? O que com ens hagués agradat que fossin, no? I llavors és en aquest sentit que vam pensar que vull parlar de ferides, vull parlar de com aquestes ferides ens les llepem i aprenem una miqueta a curar-nos entre nosaltres, no per llençar la tovallola, sinó justament al contrari, per seguir insistint des d'una perspectiva feminista en contra d'una societat patriarcal, capitalista, feixista, contra aquesta justícia. És a dir, no sé com explicar, és la sensació de dir, volem continuar lluitant, perquè no pensem, pensem encara que aquest món pot ser millor, i pensem que aquest poble, que aquest país, també tenim tot el dret del món de poder aconseguir lluitar pel país que volem, i per la república que volem, no? I per la societat que volem. I és en aquest sentit que també pensàvem que des del feminisme podíem aportar moltes coses en aquesta lluita. La lluita feminista, la lluita contra el patriarcat, és una lluita de cosa profunda, per dir-ho d'alguna manera, que va llarga, és mundial i a més a més va llarga. I en aquest sentit també el moviment independentista aquí a Catalunya podríem aprendre, o podria aprendre molt de tot això, no? I que no és senzill els canvis no són varetes màgiques que de la nit al dia fem pataplim pataplam i tot ha canviat. Les dones ho sabem molt en aquest sentit, vull dir que són lluites molt llargues, són lluites que toquen molt des de la individualitat a la col·lectivitat i a la manera de fer, la manera d'organitzar-nos, la manera de tenir cura, quins valors donem, socials, etc. I en aquest sentit, tota l'aportació que com a feminisme podem fer, jo crec que ha sigut un enriquiment també pel moviment independentista. Us hem fet unes quantes còpies d'un famós decàleg que vam fer nosaltres, perquè ens vam trobar que quan veiem què podem aportar a les feministes al moviment per la independència, vam pensar i vam recollir una miqueta les aportacions que des de diversos sectors del feminisme, o dels feminismes, hem anat fent a la lluita social, no? I des d'aquest punt de vista, si després voleu, us podem tornar a repetir aquest decàleg que havíem fet, que podria ser una aportació que és una aportació global, no és de feministes per l'independència, és una aportació del conjunt del moviment cap a les formes de com seguir lluitant o com seguir tirant endavant. I també des del plantejament, des de la gent que estem a les, com se diu, a les afores, per dir-ho d'alguna manera, del sistema, també, des de baix, com seguim des de baix tirant endavant i barallant per des de les diferents experiències, també des de contra la guerra, doncs per una educació diferent, per una manera de fer diferent en molts aspectes, i també des de la diversitat de maneres de fer des del feminisme, que també ens hem tingut que afrontar amb això, des de la diversitat de com entenem la lluita per poder estimar qui vulguem o poder lluitar des d'altres plataformes no sempre ben vistes i en contra del sistema patriarcal i capitalista. Bueno, no m'enredo més, suposo que ho escolten aquestes noies. Comença la Dolors. I pensàvem fer, pensàvem fer-ho d'una manera que tinguéssim, cada una d'elles tenia 20 minuts. Això és que us ho demanaria que no us allarguéssiu molt. Llavors, 10 minuts per explicar una miqueta això que diem les ferides, sobre què ens trobem, cadascuna des del seu sector, doncs com quin tipus de ferides recull, i després la Carme ens faria una petita lectura d'un altre text, i després una segona part d'uns altres 10 minuts explicant-nos propostes des del feminisme, propostes que podem fer sobre diferents aspectes de la vida, de la nostra vida quotidiana. O sigui que li dono la paraula a Dolors. Gràcies, Núria, i gràcies a cada dona per deixar-me compartir aquests moments amb tots vosaltres. Jo havia de venir fa un temps, llavors vam
de retardar, per tant molt contenta d'estar aquí. Feia molts anys que no venia, jo havia vingut fa molts anys aquí a Caledònia, jo crec que encara no estava remodelet, anava a la planta de baix, per tant molt contenta de poder estar aquí. I agrair el nom de Ferides. Quan vaig veure el cartell, de seguida vaig contactar amb la doctora Elisabet i vaig dir, ostres, m'agrada molt, perquè realment totes hem passat ferides, tu deies, i el que és important és poder-les cicatritzar. I jo crec que amb el conjunt del feminisme, amb el conjunt del moviment feminista, però també del conjunt de l'independentisme, hem d'aconseguir cicatritzar aquestes ferides. I per tant, davant de la paraula ferides, jo opto més per dir com les cicatritzem, com fem que aquestes ferides siguin el mínim possible i ens deixin el menys possible d'anar en contra, diguéssim. Va ser una de les coses, a mi m'han dit que parlés de presó, per tant, la ferida més gran que he tingut i que pot tenir, jo crec, tothom, és la manca de llibertat. La manca de llibertat es pot tenir a l'exili, per tant, no he aconseguit portar la gent de l'exili, com que sigui, però jo crec que és totalment paral·lel a la presó, per tant, jo reivindico sempre la gent que està a l'exili perquè d'alguna manera, igual que nosaltres a la presó, han perdut la llibertat, no poden estar en plena llibertat i, com deia, jo crec que és la dificultat més gran que pots trobar quan perds la llibertat, perquè entrar a la presó no és perdre només la llibertat d'un moment, sinó que és entrar en un sistema normatiu que tenim desconegut. Jo sempre dic, com a país tothom coneix el sistema educatiu, coneix el sistema sanitari, però en canvi el sistema penitenciari no el coneixes per res. Fins i tot jo, per exemple, que era govern, tenia al costat sempre el conseller Mundó en aquells moments, que era el conseller de Justícia, quan ell parlava de presons, jo us haig de dir la veritat, jo no es connectava, això no va amb mi, no? I sempre, com no tinguis una persona propera, costa pensar-hi si no hi has tingut algú. I ara te n'adones que no, que és un tema social com un altre. I que, per tant, a la presó hi van a parar pràcticament la gran majoria de víctimes del sistema. I això és el que, quan estàs en presó, que és com hem passat, des de la Maritxell Borràs, la Carme Forquer i jo ja mateixa, te n'adones que dintre la presó necessites lluitar per alguna cosa. Llavors, què és el més fàcil de lluitar, a part d'explicar què és l'independentisme, el que havíem fet, perquè això s'havia de repetir dia rere dia, és intentar portar aquella part de feminisme que totes portem a dintre i com pots a la presó tirar-ho endavant, no? Per tant, deia que la ferida més gran és la presó per moltes raons, no? Una, per aquesta manca de llibertat. Tu entres a la presó i no decideixes absolutament res. Entres a la presó i tot el que havies fet... Això és la porta. Tot el que havies fet fins a aquell moment, no parlo per mi, sinó per qualsevol persona presa, queda tallat en aquell moment i entres en un nou sistema. Un nou sistema que, a part de perdre la llibertat, canvien totalment les normatives. Llavors, primer és encarar-te amb aquestes normatives noves. I el primer que vaig fer és dir, escolta, per situar-me, haig de llegir biografies de persones que han estat preses polítiques, per veure si això que sento jo, que és aliè a la meva manera de fer, aliè a la meva forma, al meu entorn, ha passat a tothom. I realment haig de dir que vaig llegir des de l'Àngela Davis, a la Núria Cadenes, a Inga Bure, que són en llocs completament diferents, però els sentiments són els mateixos. I el sentiment més gran és de sentir coartada la llibertat, però també d'aquestes normes tan fortes que tens la sensació que t'humilien com a persona, que t'humilien en tot moment, no? Per tant, aquesta és una ferida gran. Llavors el primer que penses és, què puc fer, com han fet elles? Jo la més fàcil és la que tenia més propera, la Núria Cadenes, que era la persona que tenia més problema, i ella, a tots els seus llibres, deia, i després em va escriure així, i deia, no deixis que la presó t'entri a dintre. Llavors aquesta va ser la norma del primer moment, de dir, com a ferida estic a dintre, però no vull que el que volen de mi a dintre la presó m'entri i per tant que em faci canviar. Jo vull sortir de la presó igual com hi entra, amb el sentit de caràcter, de manera de ser. Per tant, no permetré, al principi deia,
les meves companyes, la Teresa, la Lourdes, la Gràcia, quan em venien a veure, jo els deia, jo crec que perdré les ganes de riure. I llavors te n'adones com fa dies que hi ets que no, que també a la presó es pot riure i que també pots estar, perquè ets un col·lectiu i perquè les dones, entre nosaltres, ens ajudem. La primera dificultat, per tant, les normes obsoletes, les normes que obliguen. La segona, que les dones són minoria. I aquesta és la principal ferida que tens a dintre. Les presons són llocs d'homes pensat per homes i amb normes d'homes. Llavors què passa? Com no sigui una presó d'homes, que n'hi ha poquíssimes, per exemple, la de Catalunya de Batràs no vam poder-hi anar perquè era preventiva, quan nosaltres vam venir a Catalunya ja estàvem condemnades, per tant no podíem entrar, no podíem anar a Batràs. Llavors havíem d'anar a una presó d'aquestes que us dic que és d'homes, no? La que hi ha a Girona, la que hi ha a Tarragona, la que hi ha a Lleida. Penseu, per exemple, allà on estava jo, Puig de les Basses, en una presó amb 900 persones. D'aquestes 900, 820 eren homes, 30 eren dones i llavors hi havia els joves, un grup de joves amb un mòdul diferent. Les 30 dones aquestes han de tenir arrelament a l'entorn. Per tant, qui em trobava? Quin arrelament hi havia? És molt difícil que hi hagi d'aquestes poques dones que estan a comarques gironines, que era el meu cas, o quan era el cas de la Carme, que era a Tarragona, que siguin dones d'allà. Per tant, qui em trobava? Que hi havia la gran majoria de persones víctimes de delictes econòmics? Algunes? Això, molt, per exemple, el Calameco, algunes de delictes econòmics, però la gran majoria eren víctimes de la droga dependència, per tant, temes de salut. Curiosament, aquí a Catalunya, droga dependents elles, víctimes socials, per tant, venien de col·lectius molt marginats, a l'Alt Empordà, per exemple, molt temes de prostitució, temes de l'ES, de xarxa de dones, i un tercer col·lectiu amb problemes de salut. Amb problemes de salut, d'estar al carrer, de tema econòmic. Per tant, totes, quan te mires el perfil de les dones que tens al cantó, dius, estan aquí possiblement per un delicte, però totes són víctimes, víctimes del sistema, sigui per aspecte social, perquè l'entorn que han tingut ha sigut tan dificultós que acaben amb un petit delicte i això els provoca entrar a la presó, víctimes del sistema econòmic i víctimes del sistema de salut també. Perquè dius, home, si tot això com a societat ho detectéssim abans, fóssim capaços de trobar aquestes alternatives a aquestes persones víctimes, no estarien a la presó. Quan vaig arribar a aquest punt, la veritat és que em van ajudar molt els llibres de la doctora Elisabet que em va enviar, perquè hi havia totes les estadístiques de les dones de la presó, de quin era el tracte que rebien, de com rebien. I llavors quan analitzes, dius, les dones no solament tenen la ferida penal com tots els homes que entren en presó, sinó que en tenen triple ferida. Tenen la penal, per tant la que t'han posat, segona, la social, la gran majoria de dones, moltes són mares monoparentals, per tant, molt mal vistes socialment que hagin fet un delicte. Després deia, portem una motxilla a sobre perquè et pateixes molt pel teu entorn de fora. I la tercera, la moral, de sentir-te que perds l'autoestima. O sigui, la gran majoria de dones que estaven al meu entorn de la presó tenien molt la consciència de dir, no solament he fet un delicte, sinó que he deixat la meva família, que he deixat el meu entorn, que ara no me tenen a mi, perquè moltes és el principal recurs de la família, per tant, ara no em tenen a mi. Per tant, és molt més motxilla que els homes. Però a més, una victimització més forta encara, perquè el sistema provoca que com que està pensat amb la idea dels rols, no del feminisme, sinó del patriarcal, quan tu demanes per poder tenir un permís, per poder sentir, no se't jutja com un home, se't jutja també de manera del patriarcat.
Per tant, jo, per exemple, havia parlat molt amb educadores que els deia, escolta'm, per què per poder sortir de permís demaneu si serà bona mare? Demana'm algun home si serà bon pare? Absolutament mai. Per tant, no solament tens les ferides que provoca la presó, sinó que et victimitzen molt més. És com una domesticació del món patriarcal a dintre la presó. Per tant, les dones, en aquest sentit, tenen moltes més dificultats que els homes. A nivell, com deia, moral, a nivell social, a nivell personal i a nivell penal. No? Si aquí hi afegim que la presó té una prioritat, o sigui, la prioritat de la presó hauria de ser la reinserció social i laboral, si aquí hi afegim que tot el que hi ha de formació és amb mirada d'home, costa molt trobar cursos de dir que siguin sense masculinització, per tant, que puguis tenir una formació adient, i afegeixes que cada vegada que vols fer quelcom et trobes amb uns professionals que et jutgen sempre, amb bona fe o mala fe, no hi entro, no? Però per qualsevol cosa, per passar el que diuen ells de nivell C a nivell B, per tenir una trucada més a la família, per poder sortir un dia més, necessites passar per l'educador, pel psicòleg, pels equips que per una banda t'haurien d'ajudar, però resulta que vas explicant la teva història constantment. Per tant, és aquesta part que deia de victimització que et fa baixar l'autoestima, perquè en lloc d'avançar, estàs sempre explicant el que et passes, estàs sempre amb la ferida oberta. Això costa molt. Per tant, sí, jo ho deixo aquí, només era explicar la ferida, que com a dona és molt més important la ferida que tens, perquè no és només aquesta manca de llibertat, sinó tot això que us explico, que entra dintre i que costa molt, i que fer la sororitat a dins la presó també és molt dificultosa, perquè tu no pots fer coses col·lectives, perquè han de ser individuals i tot el sistema és complicadíssim. Jo ho deixo aquí, jo crec que he pogut explicar què és la ferida. Que qui ha rebut més, i no només des del 2017, sinó des del 39 o des del 36, són les dones de classe baixa i de nació oprimida. I això és comú. Perquè només aquí volia dir una cosa a la Núria, que la Núria ha dit que hi ha estat la directora de la recerca, trauma psíquic, i ha dit transició, i és trauma psíquic i transmissió intergeneracional. És a dir que d'alguna manera el que jo no, però ho dic per explicar-ho, perquè a totes aquestes ferides, i em sembla que és un tema que és important saber-ho, no es queden mai amb la persona que les pateix en primera, sinó que es traspassen, i com estem veient en aquest moment, han passat a segona, a tercera i a quarta generació. I per tant, vol dir que, en primer lloc, i seguint una mica el que ella deia, el lloc realment del feixisme, al igual que altres ideologies totalitàries, no és la derrota de l'enemic, és a dir, no era posar a la Dolors directament a la presó, sinó la seva aniquilació. És a dir, que entrés en allà, que sortís malament, que fes unes dificultats serioses des del punt de vista de la salut, que em sembla que després en parlarem una mica de la nova presó, i llavors aquest és un tema important a dir, com realment en el cas de les dones, també en el cas dels homes, però en el cas de les dones encara més, el tema de salut no està cuidat, no? Però que el poder realment, el poder del feixisme, com podem constatar, i jo crec que hem de poder entendre continuadament, és que està fonamentat en la negació de l'existència de l'altre. D'aquest altre en majúscula. L'altre no existeix. És a dir, que directament no hi ha... El que no està en joc és la discussió d'idees. El que no està en joc és la negació, el dret a l'existència de qualsevol que no participi del mateix o del meu modus de vida o que serveixi els meus interessos.
Hi ha una altra cosa important que també connecta directament amb el que deia la Dolors, que no hem d'oblidar que el feixisme és l'últim recurs dels poders econòmics quan no aconsegueixen el seu objectiu de control social. En definitiva, el que busca el feixisme sempre és algú, en aquest cas sol ser un home, no? Que és un botxí o és un dictador directament, que el que vol és que algú faci la feina per ells, no? I preservi els seus interessos. Per tant, un dictador, i aquest és un tema important, o el 155 en aquest cas, que després en tot cas faré una reflexió que em sembla que val la pena que la fem just en aquí, un dictador no és només un boig, un dictador no és només un psicòpata, un dictador no és un senyor al que li podem posar aquest diagnòstic, però darrere seu està ple de psicòpates. És a dir, alguns perquè estan interessats, els altres perquè els hi convé, els altres per una altra cosa. I en aquí, doncs, el que voldria també és, ens acompanya també la Rosa Seguí, que és de la xarxa antirepressiva de Catalunya, de familiars, no? I que precisament són un grup important de familiars que tenen els fills realment, els han tingut encausats des de molt de temps. Per tant, vol dir que el dictador és aquell que li donem la carta blanca perquè faci el que li convingui, sempre que ens serveixi de manera adequada, no? Sabut l'origen del feixisme, l'aspecte psicològic és realment, estem davant, sovint, moltes vegades, d'uns elements que tenen una estructura psicopatològica perversa, i perversa entesa des del punt de vista de psicòpata, realment. I després, en aquests s'hi apunten entusiàsticament alguns, perquè els hi convé, i d'altres oportunísticament. De fet, molts estudis ens porten aquestes conclusions. Per tant, quines serien una mica el que em pertocarien a mi? Que es diuen, quines són les conseqüències de la presó? Bueno, quines són les conseqüències de la repressió? Perquè no és només la presó, seria el conjunt de la repressió. Doncs és la violència. La violència que sovint és institucional o sovint és molt més petitona. Però és la presó i és la tortura física i la tortura psíquica i el maltractament, no? I l'enorme patiment que això significa. És a dir, això significa un patiment enorme que té un caràcter clarament traumàtic. És a dir, tot això, no? Ara no li podem passar l'escana a la Dolors, no? Però sabem perfectament que tothom que ha passat per la presó, per maltractament i per situació de violència, de la violència fonamentalment en aquest cas de l'Estat, té una situació traumàtica, que per això anomenem com a trauma psíquic, que només és un trauma perquè ens hagin pegat. I no és, per tant, no és que tenim una ferida en el cos, és que tenim una ferida en l'ànima. I aquesta ferida, encara que ella ens explicava molt bé com s'ha de fer, resulta que és una ferida en afracció. I una ferida en afracció és una ferida que no para de brollar. I per tant, que per curar-la necessitem molt i molt i molt de temps. Necessitem molta metformina, necessitem molt betadine, però malgrat això encara quedarà la senyal. És a dir, quan es produeix una situació de trauma no desapareix del tot. Per tant, què és el que pretén la violència? Què és el que pretén realment la presó? És desvitalitzar les persones directament. I desvitalitzar vol dir desactivar-les. És a dir, bueno, ja ho diuen, no? Ja sembla que ho van dir, no? Van dir, bueno, és que aquests no han acceptat que el lloc que van fer estava mal fet i per tant, vol dir, els hem de desactivar d'alguna manera, no? Per què? Perquè se'ls acusa d'haver posat en perill l'ordre establert. I això encara ho acabem de sentir, no? Quan ara parlem de que potser els indults serien reversibles. Per tant, què és el que es pretén de veritat, en el fons? Prendre'ls la identitat, és a dir, que no siguin res, anul·lar-los realment. Però és que a més encara hi ha una altra cosa important també, que l'Estat en general, i els poders també, i moltes institucions, més enllà dels maltractaments físics i dels empresonaments,
han utilitzat sempre altres armes, eh? Utilitzen altres armes que són molt més sofisticades. Aquestes armes més sofisticades el que fan és trencar el vincle social, que és el que ens ha passat també, no? És a dir, la gent s'ha quedat a casa seva, i tant els que han estat, tant els que van rebre com els que no van rebre, però això ens podem, podem anar fins a l'any 39, fins ara. El que ha passat realment és que han desactivat el vincle social. I quan es trenca realment, quan es trenca el vincle social, tenim dificultats serioses per poder realment tirar endavant. Aquesta forma, no? Aquesta forma de maltractament, de fet ha estat i és capaç de fer i de ser, tenir un ús agressiu de la paraula amb finalitats evidents sobre col·lectius diferents. I aquí és on jo us comentava abans de la Rosa Seguí, per exemple, doncs, els joves que van ocupar Can Vies o els joves que van fer altres coses. No? Què pretenen? Doncs carregar sobre els col·lectius diferents. Aquesta perversió, i d'això també en podem anomenar com a perversió del llenguatge, el que fa és generar en el conjunt de la comunitat, genera confusió, estimula la delació, perquè llavors jo intenten dir, bueno, jo no ho he fet, ho ha fet aquest d'aquí al costat, etc. No? I evadeix la responsabilitat. Jo m'amago a casa, no? I llavors no faig res. I la por, el que hem vist ara, és que així com l'1 d'octubre va ser un dia que tothom va sortir al carrer i que tothom estava content i a les 4 de la matinada els carrers estaven plens, la por que ja estava present des de l'any 39 hem de considerar-la, per tant, una arma de destrucció massiva. El 2017 què va passar? Doncs que va ploure sobre mullat, directament. Va ploure sobre mullat i es va produir, no només amb la dolor, sinó amb moltíssima gent també, una nova revictimització. Què és el que ha passat des d'aquell moment? Que des del meu ofici el que estem és trobant quantitat de diagnòstics, de demandes, és a dir, cada vegada hi ha més demandes d'atenció en salut mental perquè cada vegada hi ha més joves que tenen moltíssimes dificultats, que no volen sortir de casa o que l'angoixa els envaeix directament, no? Ha augmentat moltíssim la por en els joves, però molt i molt. I ha augmentat també els trastorns d'angoixa. I què ha passat? Doncs el que deia al començament, s'ha fet una desvinculació total del vincle social. I aquell trauma del que parlaven inicialment no ha estat un trauma només individual, sinó que s'ha convertit en un trauma col·lectiu, en un trauma que podem anomenar com a trauma social. I què és el que ha fet l'Estat? Que la mà de l'Estat per on ha anat? Doncs la mà de l'Estat sempre ha estat per promoure l'oblit. Per exemple, portem molts anys demanant veritat, justícia i reparació per totes les persones que estan encara a les fosses comunes o a les cunetes en general. Però l'Estat llavors s'ha encarregat de dir no cal que removem res més, no cal que tornem a parlar d'aquest tema. És a dir, el que ha volgut l'Estat sempre ha estat promocionar realment l'oblit. I en canvi, la memòria col·lectiva, la memòria de la col·lectivitat, està vinculada directament a aquest trauma social i al conjunt de fets que han marcat aquesta societat, tant els espais públics com els espais comuns. Per tant, el que d'alguna manera, tot i que les propostes toquen després, però jo en dic una, és per lluitar, ja tant, de seguida acabo, per lluitar contra la tortura no hi ha prou en denunciar. No hi ha prou, d'alguna manera, en fer manifestacions, etc, etc. El que cal és també acompanyar i ajudar els supervivents, perquè la majoria d'ells els podem considerar com a supervivents, i a les seves famílies a trobar una vida suficientment normal i suficientment satisfactòria. I en canvi, aquí, què és el que hem fet? Hem canalitzat la violència en la vida quotidiana. L'hem col·locada directament, la por i la violència en la vida quotidiana, d'una forma encoberta. De vegades manifesta, de vegades no. I el que fa és confrontar-nos amb un passat on, com deia abans, encara demanem, després de més de 80 anys,
veritat, justícia i reparació d'un període traumàtic clarament recent i la recuperació de tots els cossos desapareguts. Moltes gràcies. Molt bé. Descobreixo un lloc, m'he quedat fascinada i penso que parlàvem molt de patriarcat quan no volen que sapiguem aquests espais perquè són espais super útils, són espais que embaladilen, no? I que penso que n'hi hauria d'haver-hi molts més i que totes els haurien de conèixer, o sigui que això s'hauria d'explicar a l'escola, no? Allò, encara que siguis de l'àrea metropolitana o de Ripoll, de saber que tens Cala Dona aquí a Barcelona. Sí, és una proposta, veus? No, però em sembla increïble perquè almenys saps un espai d'acollida, un espai on pots, no, venir i transformar-te i mai saps quan pots aterrar i m'ha frapat molt no saber-ho i he pensat justament no volien que ho sapiguessin, però bé, moltíssimes gràcies per convidar-me, també agrair-li molt el testimoni a la Dolors. Penso que no l'entendríem mai si no ho explica i penso que també li hem d'agrair moltíssim que pugui explicar-ho, que sigui capaç aquí avui de venir i explicar-nos una cosa que segurament, i com bé diu el títol, és una molt grossa ferida i a mi també m'ha frapat molt sentir-la i pensava, mare de Déu, no? I a tu, Anna, perquè crec que ens has fet una tesi que n'hi ha a les universitats, mare de Déu. Però bé, jo intentant posar una mica a lloc, sí que és veritat que quan parlàvem de ferides potser no soc la persona més idònia perquè n'he patit des de l'altra part de la carrera, no? Vaig viure o he viscut l'1 d'octubre de la manera doncs més participativa popular possible, no? Des de casa, des d'un poble, però també des de l'estranger, amb tot el que comporta de distàncies, la família, el patiment d'aquest, etc. No? I des de l'inici que recordo perfectament, no? Amb l'atemptat aquí a les Rambles i trucant a la família i en plan, ei, tot el lloc, tothom bé, els amics, etc. I a partir d'aquí tot el que ha passat. Jo em volia centrar, no? L'Anna ho ha explicat superbé i penso que tampoc no remouré més perquè ja m'ho ha explicat molt clarament. Però sí que volia posar, quan parlàvem de ferides, no? aquells aspectes que penso que ens ha mancat dir, que un sí que és veritat que té molt a veure amb exili i que té a veure molt amb presó, és una mica d'aquestes ferides del passat que arrosseguem. No? I per exemple, una d'aquestes ferides és que avui no podem portar ningú a parlar de l'exili, perquè encara hi són. No? I per tant això encara és molt present, encara que a vegades ens quedi una mica enrere. No? I en canvi, per exemple, a nivell de presó, jo recordo que la ferida més grossa que vaig tenir o que encara guardo és que les veiem tan poc, a les que estaven a presó, a mitjança és que ni en parlaven, no? Quan sorties tothom cridava presos polítics, però molts pocs cridaven preses polítiques, no? I quan feien entrevistes les veies tan poc, amb elles tres, les veies tan poc per què s'expliqués. Que aquest patriarcat el veies tan clar, no? Que deies els presoners com herois, les presoneres allà en un racó. No? I recordo que hi havia grups que ho enfatitzaven, no? Deien, no estem parlant d'elles, no estem parlant d'elles, hem de parlar d'elles. I costava tant perquè s'admiraven com dient, bueno, com qui diu, tampoc fa falta. Ja ho diem, no? Quan diem presos ja queden englobant, no? I llavors semblava com que havies de posar molt més d'esforç, no? Per anar reivindicant una figura que penses que a mi em representa, perquè no deixa de ser la meitat de la població, que som les dones, i per tant a mi també em representava. També eren les meves polítiques que me les havien robat, no? Directament, i per tant jo també volia saber com estaven, què patien, com vivien. Penso que aquesta ferida, que la tenim tots i que totes, que la tenim molt integrada, l'hem explicada poc, no? De dir, mitjans de comunicació ens heu robat el relat de tota una vida i per això penso que hem d'agrair molt que puguis venir, no? I explicar-nos-ho, perquè d'altra banda no ho sabríem. Penso que també a nivell de passat
tampoc s'ha parlat molt de les represaliades, no? I no només de les persones represaliades, sinó de l'entorn que es dibuixava, les famílies, i m'agrada molt que hi hagi testimonis aquí que representin aquest espai, perquè l'entorn s'ha menystingut moltíssim. Jo vaig conèixer, per coses de la vida, a l'Adrià Carrasco, allà a Brussel·les, no? I m'explicava coses de la família, no? De la mare que anava, que tornava, que no sé què, que no sé quantos, que pujava i tal, i tu pensaves, aquesta, la dona, no? I pensaves, pobra dona, perquè ara puja, ara baixa, ara li porta no sé què, ara no sé quantos, clar, aquest noi, pensem que va sortir per la finestra un dia perquè venia per la Guàrdia Civil, eh? Vull dir que és un fet també que jo penso que segurament això li quedarà impregnat a la vida, al cos, al cap, a la ment i a les relacions que tingui a partir d'ara. Aquest senyor no va sortir per la porta, va sortir per una finestra volant i com qui diu, no? va aterrar a Brussel·les i encara sort. No? I parlàvem també d'una motxilla i com la motxilla de l'Adrià viatjava, no? A través dels amics i no sé què, perquè bueno, és una persona molt generosa i llavors per coses de la vida algú la necessitava i es movia, no? I dèiem, la motxilla de l'Adrià es movia, no? I ell no, i ell es quedava allà a Brussel·les. I pensava molt en les famílies, no? I també, per exemple, amb les detingudes del 23S, les quals vaig poder també conèixer a través d'unes jornades a Montmeló, i al qual les companyes sortien entrevistades, germanes, companyes, algunes mares, alguns pares, i explicar, no? O sigui, m'han arrencat el meu company, no m'han dit res, no m'han informat, de cop he hagut d'anar allà, moltes hores d'espera, tenia la mainada, no podies parlar amb la família. Jo penso que hem viscut, no? Moments molt durs que costen molt d'explicar, perquè quan, a l'hora d'explicar-los, no? Sembla que no interessi, que sigui més important, doncs, parlar de la ideologia, de les manifestacions, d'un cap de cartell, en lloc de com parlar de com ens hem sentit, o què ha passat, o com estan les famílies, que sempre és el punt més final. No? I a nivell de present, per exemple, jo sí que volia abordar com ens han quedat, perquè dèieu bueno, les ferides les hem de cicatritzar, no? I l'Anna deia, necessitem temps per cicatritzar-les. Jo sempre he pensat que és veritat, per curar una ferida cal temps, però no només cal temps per curar una ferida. És a dir, sí que hem d'esperar un temps per poder subsanar, hi ha un procés de dol, hi ha un procés de cura, però no només cal temps. Cal alguna cosa més, que a vegades doncs ajuda externa, però a vegades no, també dèiem el betadine, a vegades també cal un acompanyament, a vegades és igual, encara que sigui professional o no, no. I a vegades et cal el que deies, no, d'una reparació molt concreta. I per exemple, a mi que m'agrada quan vaig a una xerrada o parlo del procés o parlo des de l'Assemblea de Representants, no, sempre poso la bandera de que anem après, no? D'això, des de l'1 d'octubre anem après, perquè ara no estem en el mateix punt de partida, etc. I ara estava pensant una mica, no? I feia una mica de retrospectiva i pensava, sí, anem après tant, perquè a mi el que m'han pres era la representació política, no? I encara avui en dia la representació política segueix sent molt masculinitzada. Anem après tant? De presidents jo m'he apuntat, mira, partíem d'en Carles Puigdemont, vam anar en Quim Torra i ara és en Pere Aragonès. No hi ha hagut ningú que es postulés i digués ha de ser una presidenta de la Generalitat. D'això encara no n'hem après. No? Sí que és veritat que va tombar, no? Però veníem de la Núria de Gispert, la primera presidenta del Parlament, llavors primera presidenta del Parlament, després es va postular Carme Forcadell, segona presidenta del Parlament, i llavors de cop vam tenir en Roger Torrent, que era un altre home. Més enllà de la figura, no? Però, ostres, tant n'hem après que ja havíem aconseguit, no? Lideratges femenins i tornem a un de masculins i ara tenim presidenta Laura Borràs, independentment dels colors, però almenys tenim un lideratge femení. Però com costa? Quin esforç que hem de fer, no? Llavors pensava, les ferides que ens han quedat encara són molt presents, perquè, per exemple, vivim amb una representació política molt masculinitzada i aquesta part, que potser l'hem après, encara no l'hem subsanat. I l'altra part, que per exemple és mig de passat, però encara és molt present, és la de sentit de país, no? Que l'Anna ho deia a través de la por, l'angoixa, les armes de l'Estat, en un moment determinat que votar, no? Que és un fet democràtic, va ser totalment agredit, no? Llavors, com a ciutadans, com a poble, no? Com a ciutadanes, anar a votar
en un moment determinat que ens van colpejar per tot arreu, a nosaltres, les veïnes, etc., el significat que em pot treure d'aquí, no? Que em podem extreure, és que n'ha hagut és perillós. Llavors, això, aquesta part de por que ve es buscava l'Anna, pot ser que es quedi impregnada, no? I que ens treguin un dels drets més fonamentals que tenim, que és la pròpia elecció democràtica. I penso que aquesta també és una mica molt perillosa i que és una ferida que ens hem d'emprendre i poder-la subsanar aviat, perquè si no el problema que tindrem és que es perpetuirà, no? Aquesta ferida constant. Sí, jo ho tenia bastant aquí, eren aquestes idees que volia esbossar humilment, no? amb aquestes grans dones que tinc aquí al costat, però humilment dic que penso que encara queden moltíssim per poder tirar endavant, encara queda molt i molt d'espai per poder parlar, però que poder-ho fer avui aquí, no? Poder-ho parlar també és molt valent i molt revolucionari. Espero que això ens permeti, doncs, fer-ho molt més, i per tant una proposta que també ja avanço, no? Per a les altres és poder-ho parlar. I tant. Diu, a Sarrebruck ens encabien en vagons de bestiar per respirar un minúscul finestró que, per mesura de prevenció, havien tingut cura de creuar sòlidament de filferros punxeguts. Per tot el vagó, 53 dones, un gran barral destinat a servir-nos de comuna durant el trajecte, sense tapadora, no cal dir-ho. Un cop totes dins, tancaren el vagó i ens precintaren. L'estació de Sarrebruck era plena de gent que ens veia passar, indiferent. En veure'ns tancades, com les bèsties, ens agafava un rampell de ràbia. Calia fer alguna cosa, cridar ben alt i ben fort el que érem, dones de la resistència. No sé quin vagó començar. Em penso que el nostre, amb fúria, amb ràbia, a plena veu, començàrem a cantar la Marsellesa. El cor va atènyer tots els vagons, ampli, potent. Les estrofes de l'himne de la revolució esclataven com un desafiament a l'estació engarlandada de creus gamades. Mai no he sentit una Marsellesa com aquella. Mai ningú no ha pogut cantar l'himne del Sant Culot amb més força i convicció que nosaltres a la Vila del Carbó. Ah, no. Aquella Marsellesa no tenia res a veure amb l'himne lent, encarcarat, mena de funeral, que se sent darrerament als actes oficials. Dins aquell vagó fastigós, ben aviat envaït per una pudor insuportable, fetor d'orina i d'excrements, de suor de dones no rentades en 8 dies, vam romandre 5 dies que ens semblaren segles. 5 dies gairebé les fosques, ensumant excrements, brutes, famolenques. 5 dies durant dels quals no reberen ni més que viures ni tan sols una gota d'aigua. Assedegades, famolenques, plenes de brutícia, marejades per la manca d'aire, esgotades, moltes malaltes, després de 5 dies de sinistre record, vam ser rebudes a l'estació de Fürstenberg per una munió de SS baladrers
acompanyats d'uns gossos policia monumentals que grunyien i ens ensenyaven les dents. Ai, d'aquella que s'allunyés un pam. Tota aquella trepa ens va anar a peu al camp de concentració de Ravensbrück. Hi havia dones malaltes, algunes esgarrades, velletes de 80 anys que amb prou feines podien seguir. Pel camí veiérem casetes molt bufones, amb cortines emmidonades, amb flors, amb nens rossos de galtones com pomes vermelles, molts nens que jugaven damunt l'herba constel·lat de petites flors de colors vius. Tot una vida amable, encisadora, que per nosaltres, promeses a l'infern, no era ja més que un miratge. Quina terrible ironia! Aquelles casetes benaurades eren les llars dels nostres botxins, els SS del camp. Aquests nens, els fills dels monstres, i l'esplendor d'aquelles flors era obtinguda gràcies a un adob especial, les cendres de les presoneres calcinades al crematori. Sabeu què vol dir romandre tots hores en renglera sense tenir dret a bellugar peu ni mà? I això després de 5 dies de viatge, tancades en pudents vagons de bestiar, torturades per una set que posava el foc a la gola, afamades, esgotades pel cansament, la nit i sota un vent glacial. Doncs sí, aquesta fou la rebuda, digna pròleg del que ens esperava, que ens feu el camp de concentració de Ravensbrück. Ferides nostres no té res a veure, eh? Perdona, pots dir el títol del llibre que em penso que el demanaven? El carretó dels gossos. El carretó dels gossos. Mercè Núñez Targa. Té més llibres aquesta dona que ara estic buscant. Molt bé. Gràcies. He llegit la biografia de la Neus Català per la que vam anar. Hi ha molt de text així. Després d'aquesta lectura, doncs, jo propostes, jo faré una proposta trencadora, jo vull dir d'entrada que no crec en la reinserció de les presons. Per tant, això és l'argument que m'he tret d'haver passat 1.221 dies a la presó, no per mi, perquè jo doncs, puc dir que he tingut una xarxa des de la gent que ens enviava cartes, la gent que teníem allà fora, el grup de Cap Dona, l'oblit que no va parar, malgrat la invisibilització durant un temps, que és veritat, i quan he sortit tinc una gran xarxa. Però, en canvi, la majoria de dones que van a la presó no tenen aquesta, el que hem tingut nosaltres. Per tant, dintre de les ferides, nosaltres encara podem dir que hem estat privilegiades. Això de dir, però és així. Llavors, volia dir que a les presons una de les coses que et diuen és el vincle familiar, no? O sigui, t'aporten aquestes presons que deia comarques per poder tenir el vincle familiar. Les famílies, per poder entrar a veure, passen un calvari. Qui té mainada petit, per passar 20 minuts amb la mare, passen tots els controls, passen... Per tant, els nanos quan arriben amb les mares estan esgotadíssims. Per tant, el de vincle familiar, res. El d'inserció laboral, he dit que la part de les dones, dificilíssim. Continuen els mateixos cursos de formació que fan els homes. Quan dius s'haurien de diferenciar, hauríem de poder fer més temes per nosaltres d'inserció laboral, et diuen que no hi ha possibilitat, que no hi ha llocs. Si les dones són més o menys un 8% de la població penitenciària, una cosa que hauria de ser doncs, positiu i que per tant dedicar-hi molt més és un hàndicap, perquè tot el que tens a dintre, com la societat patriarcal, està pensat en quantitat, no en qualitat. Per tant, no tens ni productes d'higiene adequats, no tens absolutament, com deia, formació i a més, hi ha encara una afegida, que com que les presons han estat pensades per homes,
tot des d'un principi, qualsevol cosa que digués, home, és que la feminització ja hauria de ser, et repeteixen de dir, oh, és que vam començar així i no hi hem pensat més. Coses tan tontes com per dir, escolta, per què les dones no poden fer el mateix curs de formació que fan els homes a la cuina? O és que no hi ha lavabos per canviar-se? Home, o sigui, hi ha un sol lavabo, com que l'ocupen els homes, les dones no poden anar, una cosa que seria aprendre a cuina, no? Per tant, a dintre la presó, eh? O coses com de curs, no? Hi ha, per exemple, hi ha una piscina que és per treure l'estrès, o sigui, no és una piscina per nedar només i passar bé per al sol, sinó que és per nedar constantment per treure l'estrès de la gent. Llavors, a la presó de Figueres, que era model per la piscina aquesta, resulta que els homes hi poden anar 3 hores a la setmana, les dones 2. Però per què? Quina diferència? No, perquè les dones sou menys. Què vol dir? O sigui, quan fas el curs, són 12 persones, què té a veure que sigui més o menys? Explico aquests dos detalls perquè tot així. Per tant, la meva proposta és molt clara. Jo tancaria, faria una discriminació positiva amb les dones i tancaria les presons de dones. Si només és un punt per fer... És que jo ja no m'aposo a les homes, eh? Perquè, però si només és un 8% la gent que és penitenciària, si el que provoca és una pèrdua d'identitat, una pèrdua de visibilitat, si tot el que es fa és per mantenir el vincle familiar, hi ha mil coses, maneres de fer-ho. Si la gent que hi ha, la gran majoria, té problemes de patologia dual, de salut, home, busquem i prevenim el sistema de salut, busquem la solució abans de que entrin a la presó o quan han fet el delicte en llocs de salut. Si el tema és de drogodependència, cerquem llocs adients per les dones de drogodependència. I llavors les que queden, escolta'm, si quan tu surts de la presó per fer el seguiment es disposa de pisos tutelats, per què des d'un inici no es pot anar amb un pis tutelat on tinguis els educadors que facin el seguiment? Tindràs molt més vincle amb la família, molt més vincle amb la societat. Llavors la meva aposta és la proposta tancar les presons de dones, especialment a Catalunya, perquè hi ha mil possibilitats de fer-ho d'una manera diferent, poder fer la reinserció, i si la realitat d'una presó és que no volem la victimització, que volem la reinserció social i laboral, l'única manera és la individualització, la personalització, i per tant no cal tractar-se com a col·lectius igual com els altres homes i com a número, que és el que et tracten quan estàs a la presó. Jo ho deixo d'aquí, ja veieu que és molt pedagògica això. Bueno, jo m'hi sumo, a la proposta. M'hi sumo a la proposta per una qüestió fonamental, perquè realment, a part de tot això que passa a dins, mai no se'ls fa un diagnòstic. És a dir, que ella, la Dolors, ens ha transmès com ha pogut detectar que hi havia persones que estaven per qüestions de tòxics, qüestions que estaven amb d'altres per qüestions per delictes econòmics, etc. Però això és igual, entra tot allà. Entra tothom, entra totes les dones, ningú no fa un diagnòstic. A les presons, per exemple, a Can Brians 2 només hi ha un psiquiatre, amb el qual vol dir que dins de la presó tampoc no es pot fer un diagnòstic. Quan entrem algú de nosaltres, però en aquest cas perquè la família ens ho demana i ho paga, el psiquiatre el que ens diu és que està supercontent. Està supercontent perquè, clar, si té 700 persones allà dintre i les ha de diagnosticar, no sap. Per tant, vol dir que a part de tancar-les, el que cal és saber per què hi són. És saber per què hi són, i a ningú li pot passar pel cap que la droga cau del cel. És a dir, que abans de la droga ha passat alguna cosa. És a dir, no podem tenir nenes de 19 anys o de 20 anys que de cop i volta siguin toxicòmanes. És a dir, que abans ha passat alguna cosa. És a dir, que hem d'estar en condicions de realment d'avaluar i de pensar com s'han de fer aquests diagnòstics per saber si realment aquell és el lloc adequat o si el que cal és un lloc diferent. Per tant, el que ens cal, a part d'eliminar les presons, és pensar en com reconstruir el teixit social. I per tant, s'han de buscar, des de tots els oficis en general, s'han d'elaborar programes de reparació integral.
jo acabo de dir, la droga no cau del cel. A aquesta noia, abans de la droga, li han passat coses. Doncs per tant ens calen programes de reparació integral, tant en salut com en salut mental, per totes les persones maltractades, perquè podem pensar que una toxicòmana realment ha estat una persona també maltractada. Perquè això es pugui fer, el que ens cal és una altra cosa que tampoc no tenim. Ara resulta que a la Conselleria de Salut li ha passat poc de res que li falten psicòlegs. I llavors resulta que aquests que tenim resulta que tampoc no tenen prou formació. I llavors ens dediquem a fer diferents coses. Per tant, el que cal també és, com a proposta, formar els professionals. Perquè si en tenim de professionals però no els formem, doncs no passa res. Què hem de fer també? Contribuir, buscar fórmules, i això des d'això ho ha de fer les institucions, però sobretot els governs, és contribuir a la prevenció de violacions dels drets humans en general i dels efectes que a nivell psicològic i a nivell psicosocial això realment tingui. Què hem de fer també? Doncs el que estem fent avui, difundir-ho a tot arreu. És a dir, no n'hi ha prou amb què ens quedem aquí, sinó que el que cal és difundir les noves formes o els nous models de treball. No? Recolzar i participar iniciatives col·lectives i promoure activament tota la defensa de recursos dels drets humans. I jo per acabar volia també fer una proposta que en tot cas ja l'heu dita, no amb altres paraules, però la diré amb el meu ofici, que és que caldria que qüestionem la lògica fàl·lica, que nosaltres anomenem. Que qüestionem la lògica fàl·lica i que la qüestionem i la pensem des de la lògica femenina. I això per què? Doncs perquè la lògica fàl·lica funciona com el tot o el res. O ets un o ets zero, o no ets res. I en termes de Freud, que és d'alguna manera el meu pare teòric, no? Estem parlant del fal·lus o de la castració. És a dir, aquí no hi ha més possibilitat. I què vol dir això? Traduir, o ets o no ets. I per tant, això és el que estem vivint en aquest moment. Per tant, la majoria de partits què fan? Doncs la majoria de partits el que fan és triar un significant que és un significant amb, que és el que mana sempre, no? És el que està a dalt de la cúspide i és el que mana sempre. No? És aquesta lògica portada al límit és el principi de l'autoritarisme, que és el que tenim en aquest moment. Directament estem així, no? I quan l'autoritat no té en compte el valor fonamental de l'excepció, és a dir, que hi ha homes però que també hi ha dones, no? I que ho viuen com una excepció, aquí es crea el problema. Per tant, per construir una lògica femenina i descavalcar d'alguna manera la lògica fàl·lica, és a dir, la lògica del no tot, el que cal és analitzar el lligam de l'estructura del grup social d'una manera que aquesta lògica fàl·lica autoritària, que és majoritàriament universal, s'inclogui decididament en una altra lògica, que és el no tot. Tot no es pot tenir directament. I aquesta és la lògica més femenina. La psicoanàlisi, o els psicoanalistes, el que fem és una abraçada amb el particular. Allò que no és universal. Allò que no val per tots, sinó que per cadascú és diferent. Mentre que el discurs de l'amo, que el discurs fàl·lic, està reforçat, està en general reforçat per un pacte amb la ciència, és sota el règim de per a tots. Ens en recordeu del cafè per a tots, tot per a tots, etcètera, etcètera. Doncs, i allò que produeix realment el trauma més ferotge és precisament aquesta ferocitat. És aquesta ferocitat actual, en aquest moment, clarament fàl·lica, que és per a tots. I que resulta d'aquest vincle, d'aquestes noces de l'amo i de la ciència. Per tant, jo crec que si en general la proposta l'hem de fer les dones, penséssim no tant en una lògica fàl·lica, sinó en una lògica femenina, probablement les coses podrien anar diferent. Evidentment, dic femenina perquè també hi ha dones que s'identifiquen els mascles i s'hi troben molt còmodes. Per tant, vol dir que estic parlant d'una lògica femenina diferent. Gràcies.
favor i una mica en contra. Ara faré una mica de polèmica, però jo no hi confio tant en l'Estat, no? I llavors quan diem que des de l'Estat, o que Anna deia, no? Des dels governs que facin prevenció, que formin a professionals, que es creïn els programes, bueno, soc una mica incrèdula, no sé si no crec que ho facin perquè ja li està bé aquest sistema de funcionar així com un patriarcat, perquè continuaran perpetuant els sistemes de poder, no? I penso que el que necessita, no, potser el feminisme és fugir d'aquest estat i crear espais com aquest, no? Com cada dona, espais propis de dones fora d'aquest sistema, suportats per elles mateixes, que puguin trencar i que no tinguin aquesta llosa de l'estat a sobre, que és difícil i tant, que es genera un esforç encara més, que a més trenca barreres, super, perquè és que clar, anem en contra d'un estat que constantment el que vol és el que deies, Anna, que era aniquilar-nos des d'un inici. Penso que el que aquests espais fora d'aquest estat el que han de fer és sobretot un construir un relat, perquè si no ho podem explicar no ho coneixem, i si no ho podem conèixer no ho podem aplicar, i si no ho apliquem tampoc ho podem estimar, i per tant tot això ens queda, doncs, com dèiem, no?, en memòria oblidada. Jo penso que cal reivindicar els nostres espais i a més el que deia, fora d'aquest estat. I a més mantenir una mica els referents, i a vegades encara que ens costin referents que potser no són per tu directes, però que no deixen de ser referents, perquè poques dones que hi han fent lideratges, en aquest cas polítics, però poques dones que hi ha també que ens van tancar a la presó, doncs reivindicar-les, no? Dir, ei, doncs sí, és veritat, que nosaltres ens van tancar dones a la presó, eren les nostres polítiques, amb més punts en comú o menys ideològicament, però no deixaven de ser les nostres, no? També, i per tant eren els nostres referents i els havíem de reivindicar. I un punt d'educació que sempre es diu, ha d'haver-hi més educació. Penso que som una societat amb molta capacitat, molt a prop de la formació, hi ha biblioteques, hi ha llibres, hi ha documentals, molt a l'abast. Penso que cal alguna cosa més que educació, i jo penso que és un, sí que es diu la sororitat, però jo penso que és el tu a tu, no? Aquest acompanyament, algú que tu puguis tutoritzar, padrinar, és a dir, algú que tu puguis emprendre, agafar, acompanyar i portar-la cap a uns nous llenguatges, perquè és de l'única manera que increpes, i a través de les emocions. I llavors això és perillós, no? Perquè es menysté molt, no? Les emocions, l'acompanyament, parlar de cures, es menysté perquè és com una cosa banal, no? No és tan important com els conceptes, la ideologia, jo que sé, un llibre de text o les matemàtiques o la física quàntica. I en canvi és el que et mostra que d'aquí al món és el que a tu et serveix per venir aquí i parlar davant de tot un col·lectiu de dones, et serveix per sortir al carrer, no?, i pagar el bitllet de tren i venir fins en tren, o anar a conrear un hort, o anar a treballar en una fàbrica, o tenir una relació humana amb una parella i tenir una relació d'entre iguals sana, que costa moltíssim, no?, també. I penso que l'acompanyament, parlar de les cures, sortir d'aquest estat i sobretot tenir espais per on tu poder construir un relat, són les propostes que penso que encara són els deures que ens hem de posar nosaltres mateixos. Bueno, doncs aquí tenim tema per xerrar, tema per intercanviar entre nosaltres, opinar. I era la nostra pretensió, bueno, mira, ja tenim una paraula, molt bé, no cal dir res. A vegades hi ha 15 minuts de silenci pensant, vinga, la piscina. Molt bé. Primer lloc, moltes gràcies, estic molt agraïda a totes les ponents, i no sols a les ponents, a la presentadora m'ha agradat molt que mencionés a la Tamara, que s'ha estalviat molts anys de presó, m'ha arribat al cor, on les emocions. M'ha agradat també al cor el poema de l'exili del Pere IV que parla del nostre país, thank you very much, i a les altres felicitats. Justament com que s'ha parlat de les presons, per atzar estic llegint un llibre de les presons també, perquè és el titulat Nosaltres el sense nom, que quan amb aquest home, Joan García, de la CNT,
el van dir ben corrents a Madrid perquè ja estava la cosa fatal, el van fer ministre de Justícia. El primer que va fer va ser, aviam les presons, doncs, tota aquesta gent social ja pot anar al carrer i disfrutar de la família. I això el 37. Portem massa càrrega a damunt. Una altra cosa que vull dir és que amb el que tu has dit, Anna, és sí que la ferida, però les ferides es poden suturar. Es poden suturar. I penso que la ONA dient, pues sí, em faig càrrec d'aquest càrrec que a més no es cobri, etcètera, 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 està demostrant que el valor continua. Tots naixem amb por, tots naixem amb aquest disco de la por, com qualsevol mamífer, però el valor es pot aconseguir. Llavors una proposta, perquè com que veig moltes ganes de parlar, estic segura, una proposta. Jo penso que tots som capaços de fer ferides. Homes, dones, que tots som capaços de fer ferides a diferents graus. I la meva proposta és que quan surtin ferides de rialletes de l'altre, perquè és d'un altre partit, o perquè està a l'exili, o per el que sigui, se li faci el buit al feridor. Que no s'aplaudeixi el feridor. De fet, les escoles nòrdiques, que van començar mirant els nanos que patien bullying, el que després van fer és, en comptes de riure's del que pateix bullying, o ajudar el nano del bullying, impedir que hi hagi aquest riure de qui fa bullying. I penso que això ho podem fer tots, que és a l'abast. Tots podem ferir, en això sorbi, però és així. Però sí que podem evitar riure les gracietes dels feridors. Moltes gràcies a totes. Allà darrere, algú es havia aixecat la paraula. Tanta pressa que m'hi donarà. Sí, m'hi donarà. Allà. I després, bé, jo és que haig de parlar necessàriament per donar les gràcies a Cala Dona per organitzar aquest acte, per les vostres doncs, aportacions i especialment a l'Anna que m'ha nomenat i ha nomenat la xarxa de què jo doncs, en formo part. Xarxa antirepressió de familiars de detingudes. Detingudes no vol dir que només siguin dones les detingudes o les nostres filles, sinó que també són fills. Però per la qüestió aquesta del llenguatge que la CUP ens va marcar molt, doncs vam tenir molt clar, de seguida, i els nostres fills ho van veure molt clar, que havíem de posar detingudes, i tant de persones detingudes, vol dir això, homes, dones, qui... bé, jo vull dir també una cosa, és la primera vegada que vinc a Cala Dona, però evidentment que sonar-me i conèixer-vos ve d'antic, sobretot per la meva feina, perquè jo soc bibliotecària i aquí al centre de documentació vostre, doncs, companyes meves ja han tingut doncs, hores de col·laboració, de feina i de bon fer, espero. No? Per què vull donar les gràcies tan efusivament a l'Anna? Perquè ella, des del seu coneixement, ens ha volgut fer un acompanyament d'una manera absolutament doncs, generosa per poder prendre consciència d'aquestes ferides que venen d'antic i que verbalitzem, que compartim. Portem molts anys, eh? Ja com a col·lectiu, bueno, molts. Per mi són ja uns quants, des del 2014, oi? D'ençà que hi va haver tot el vergonyós afer de Can Vies, per culpa del govern de la Generalitat, no, i de l'Ajuntament de Barcelona, també. És a dir, no parlem només de l'Estat, parlem també de les nostres vergonyes. I per mi és molt dolorós i em sento també víctima d'una doble victimització perquè em trobo que és el govern del meu país, el que condemna d'una manera injusta i ignominiosa doncs, en el meu fill. I així és com ens trobem tots els familiars. Aleshores, jo crec que tot el procés que hem pogut fer durant tants anys, de trobar-nos, de fer-nos costat, de denúncia pública en les institucions, ens ha apoderat, hem après molt
de tot això. Però és cert que en el moment que tens una companyia com la de l'Anna, doncs ajuda moltíssim a sistematitzar encara amb més profunditat, a donar-te que aquesta història doncs, ve de moltes dècades. Això ho deia, però prendre en consciència tan profunda és molt i molt important. Una de les coses que crec necessàries com a proposta, potser s'ha dit, però és la de enfortir-nos col·lectivament. Amb el respecte a la individualitat de cadascuna, nosaltres si una cosa tenim és que, precisament perquè som familiars directes de persones represaliades i la majoria joves, no ens hem d'explicar d'una manera detalladíssima la vida i els nostres sentiments. Potser de vegades en tenim ganes i d'altres vegades no. Però el que importa és que la persona que tens al teu costat tu la pots entendre perfectament al marge del que voti. Sabem que no tenim ningú a la xarxa que sigui fatxa, perquè això clarament, això queda molt clar. Però no, a partir d'aquí poden haver diverses, diríem, també opcions. Però el que ens mereix és aquest rebuig a la violència sistemàtica, a aquesta manera tan dura de tractar la gent jove. Pensem que és terrible que no hi hagi capacitat de davant dels conflictes doncs de parlar-ne i en canvi doncs de muntar unes històries que són fantasies. No vull entrar en detalls dels atestats, és a dir, el que us veu viure vosaltres tan ignominiosament és el que d'alguna manera portàvem anys ja al darrere d'altres, no? I això és molt dur perquè aleshores amb la vostra amb la repressió de que veu ser víctimes o que encara ho sou, jo em sento també víctima una vegada més, perquè se'm revictimitza en el moment que vaja, els representants del govern doncs, són atacats. També jo sóc atacada, no? I aleshores crec que aquesta experiència ens hauria d'ajudar a totes a buscar altres fórmules que no passin doncs, per l'etiqueta de dir oh, és que si surten i cremen un contenidor, i què que cremen un contenidor? I què que cremen un contenidor? Posem la mirada on toca i no en els temes que són totalment secundaris. Vull dir que això per una banda. I després sí que crec en l'educació, perquè informar és una cosa, educar n'és una altra. Forma part de l'educació la bona informació, però és més que informar. I és més que tenir a l'abast elements. És també aquesta necessitat que tens com a formadora, com a educadora, donar eines perquè l'altre, si vol i té condicions, les pugui rebre i enfortir-se. I aquí, doncs, és responsabilitat de totes, esclar. Moltes gràcies. No, jo volia fer un petit comentari que vam quedar en el grup. Soc Elisabet Almeda, del grup Nostra Família d'Espanya Independència, que vam comentar una mica amb nosaltres que el grup i cada dona també ha sigut molt sensible a reclamar els drets de les dones que estan a les nostres presons, i perquè d'alguna forma les presons i les presons de dones reflecteixen d'alguna forma la talla moral de la nostra societat i com és realment la societat. I a les nostres presons hi ha moltes discriminacions, o sigui, reflecteixen ben bé la desigualtat femenina a la nostra societat, però no només això, sinó que les desigualtats que es veuen a les presons, les discriminacions que hi ha a les nostres presons, a les catalanes, a les espanyoles i mundialment, no? A la presó encara s'amplifiquen més, es sobredimensionen més. I com ha dit també la Dolors i també l'Anna, a la presó les dones tornen a estar excloses, perquè prèviament la societat ja les havia exclòs. I la presó, en comptes de fer mesures
de reinserció en comptes de fer diagnòstics, en comptes de donar suport a aquestes dones majoritàriament pobres, sense recursos i ja excloses, les torna a excloure. I des del feminisme, des de Cala Dona, des del grup Feministes per la Independència, som molt sensibles a aquest tema, n'hem parlat molt, per això vam fer la primera xerrada sobre presons, per les nostres preses polítiques i per totes les nostres preses, que també són polítiques, perquè també estan allà per, d'una manera o altra, transgredir l'ordre establert, unes amb les idees polítiques i les altres amb les seves estratègies per sobreviure socialment en una societat tan desigual. Per tant, des del feminisme i des de Cala Dona ho hem reivindicat molts anys, el grup Dona i Presó que hi era, i ara des del nostre grup Feministes per la Independència tornarem a reclamar que aquí a Catalunya, d'aquí 2 anys, farà 40 anys que tenim competència exclusiva amb el tema de presons, i moltes acadèmiques, activistes feministes, ja fa molts anys, en el meu cas més de 25 anys, que venim reclamant que no s'està fent el que s'hauria de fer, que tenim 350 dones a les nostres presons aquí a Catalunya, que podríem fer alternatives, que en el mentrestant no les abolim, i aquí també la Pilar Rebàquica també, i moltes de les persones que estan aquí, algunes de les quals heu patit presó també durant els últims anys del franquisme, inclús de la transició, no? Hem de tornar a reivindicar que hi hagi una política feminista que, mentre no abolim les presons, que l'Àngela Davis és abolicionista penal, però me'n recordo una xarra que va dir, com a mínim que siguin les presons de dones les que estiguin abolides per tot el que ja han dit, ja ha dit la Dolors, i fa anys que diem, com a mínim, però en el mentrestant tenim presons que es compleixin els drets humans a les nostres presons de dones, i a Catalunya fa 40 anys, gairebé 40 anys, que tenim competència i no s'estan complint els mínims drets humans, amb dones que s'estan suïcidant a les nostres presons, no hi ha treball digne a les presons de dones, no hi ha activitats esportives, no hi ha un enfocament feminista, i mentrestant hauríem de buscar alternatives, que no entrin a la presó, pisos tutelats, control telemàtic, hi ha moltíssimes alternatives amb 350 dones que tenim, no? Passa que costa, i era jo, vam quedar en el grup nostre Feministes per la Independència, que em van dir, bueno, fes-ho tu, doncs ho diem des de Cala Dona un altre cop, des del nostre grup, que tornarem a reivindicar, que tenim una conselleria de feminismes, tornarem a reivindicar de la forma en què sigui i des de diferents perspectives, entitats, col·lectius, no? Tornarem a reivindicar que a Catalunya no s'està fent prou per les nostres dones privades de llibertat, per les seves idees polítiques, per les raons socials i per un món tan desigual. I Catalunya, si volem una república lliure, feminista i diferent, i no patriarcal i no tot el que ja sabem, no? Les presons ha de ser algo que hem de tenir en compte, d'una vegada per totes, tenir en compte aquestes dones que són les més excloses de totes, les que han patit violència domèstica, les que han patit totes les violències individuals i institucionals que els grans psicòlegs i psicòlogues socials i psicoanalistes i tots els professionals que esteu a favor dels drets humans les indiqueu fa tant de temps. I per tant, des del nostre grup, no? Feministes per la Independència, no? I des de Cala Dona i amb les dones que han estat patint la presó, i coneixem moltes dones, amb els col·lectius de dones, d'advocats i d'advocadeses feministes, no? Seguirem reivindicant, no? Que aquest tema es posi d'una vegada a l'agenda política, que ja està bé. I 14 preses polítiques que estaven a la Trinitat. Només una cosa de salut, ara no ho comentàvem. Mireu, perquè estava treballant aquesta tarda, Mira, entre l'1 i el 9 de desembre del 1975, 14 preses polítiques de la presó de la Trinitat van dur a terme una vaga de fam en suport de les seves reivindicacions bàsiques. Eren dones d'ETA, del FRA, del CNR, del CORE i del SAM. I una de les coses que deien, i la pressió de la salut, que sembla que això no s'ha solucionat, era
el lliure accés a les diferents dependències de la persona integral, assistència mèdica adequada i amb serveis de dentista, oculista i altres especialistes. Petició no concedida. Era una de les moltes que es van demanar. Ho dic perquè sembla que aquesta petició continua sent no concedida. Jo només volia afegir una cosa que no hem parlat, que hi ha molt de tant per cent de dones que són víctimes de gènere, per tant, víctimes de violència de gènere. I la primera frase que vaig aprendre quan vaig entrar a la presó del Calamenco, em van dir, Dolors, mejor presa que muerta. Això és clar. No, jo només volia afegir amb això que ha dit la Pilar, que en aquest moment, després quan surten d'alguna manera, sovint la salut s'ha empitjorat i no hi ha manera, realment. I d'una banda serien les dones en general, però després serien les maltractades i les torturades. I les maltractades i les torturades, malgrat que s'hagi acabat el judici, malgrat que estiguin en llibertat, etc., les repercussions del trauma físic i psíquic és absolutament enorme. Però no tenim recursos. I tal com acaba de dir l'Elisabet, doncs el nostre govern està allà tan tranquil. Per això et deia que una reivindicació que era la salut sí, i les polítiques. Però mira, curiosament, l'Ajuntament de Barcelona fa 4 anys que va convocar a través de la Junta de represaliats, va convocar a tothom que s'ha sentit represaliat i represaliada i només s'hi han presentat 30 persones. Yeah. És a dir, que també les institucions, en aquest cas l'Ajuntament, havia d'haver fet una convocatòria molt més àmplia, de fet es va gravar un vídeo, s'havia de posar a les televisions, etc. Volien que sortissin allà? No, és que hi ha molta afició a que tot quedi amb una foto, Estic horroritzada de que algú tingui el carnet de no sé què, el carnet de no sé quantos. Perdona, però per l'Ajuntament. Sí. No, però si el que vull dir-te és que va ser una demanda per dir, ara aquesta reparació que suposadament demaneu, us la volem fer des de la institució que és l'Ajuntament de Barcelona. Doncs aquesta reparació, que és una reparació simbòlica, perquè les víctimes, en aquest cas del tardofranquisme, perquè estem parlant del 75, encara no han rebut aquesta reparació. Quan aquesta reparació no tenia cap problema per poder-ho fer, no? I en canvi, la situació és la que és, per tant, que afecta el nostre govern, a l'Estat, que ja sabem que no podem demanar res, però les institucions en general, l'Ajuntament, no? Jo no sé si els dimarts que us trobeu davant de la comissaria hi ha... És molt terapèutic. O sigui, és terapèutic, eh? O sigui, si hi ha alguna cosa terapèutica en aquest moment en relació a això, són els primers i el tercer dimarts de cada mes davant de Via Laietana, on depenen persones que han estat torturades, que han passat per allà, o versades, i ho escriuen. Això és la primera vegada que algú sent i se'ls reconeix una cosa com aquesta, i que segur lloc és terapèutica. Fins a l'extrem que moltes vegades ja venen dones, sobretot dones, perquè jo vaig boja buscant dones, doncs venen dones i em diuen, escolta'm, jo he passat per aquí, jo no sé què, O sigui, és una cosa, o sigui, qui ve i qui ho veu, que asseguro que estaria bé que des de les institucions se n'adonessin que el que estem reivindicant allà és una cosa necessària, com ha passat a 50.000 països democràtics del món, que tenen un centre com el que estem parlant. Jo suposo que és la Pilar, jo crec que poder explicar el que hem sortit allà i que algú t'escolti és terapèutic. I a més, no solament pel que ho explica, sinó també pel que ho escolta. I em fa un problema compartit social, que és el que parlava la Rosa.
I jo penso que aquest dolor, jo crec, s'ha de poder compartir, s'ha de poder parlar. I aquest és un dolor molt antic, que ja ha passat, no ha passat. N'hem de tornar a parlar, perquè veiem que... I l'única possibilitat és parlar-ho i ser escoltat. Poder ser escoltat. Jo crec que això també es passa inclús a totes les preses i els presos de l'1 d'octubre, no? Perquè si diem que són, quan són 5.000, quants n'hem escoltat? Madurós, però i els altres 4.999, on tots han sentit? No hi ha una reparació pública. Jo crec que això, jo vaig llegir, per exemple, tant a Sud-àfrica com a... La reparació es feia compartida, explicant els casos, públicament. Perquè això no costaria tant al govern de la Generalitat. Poder fer una mica de reparació pública de qui són. Què passa? Poder-ho transmitir, poder-ho parlar. Jo tinc la meva neboda, que fa 4 dies li van aplaçar el judici, que és la Sane, que tenia el judici a Sant Celoni, i li han dit que per pegar la PSC, el dia, val, doncs li han posat a Barcelona. I el que més es queixa és dir, sí, que falsa aquesta qüestió, aquest acompanyament públic, per dir, estic amb tu, però no hi ha el drama, les coses tenen rituals. Això les dones ho sabem fer, perquè fer amb les dones maltractades, amb els acompanyaments, sabem. Jo crec que amb aquest dolor que nosaltres parlem, per dintre la llum, cal un ritual d'acompanyament, i això no sé com se podria organitzar, però ho trobem a faltar. Allà havia la Lletana, va venir la Xella, la Xella Garcia, i jo diria que ha sigut més terapèutic, bueno, ens capvegem bastant, ha sigut més terapèntic que el passat. Estava molt contenta de venir allà a poder-ho escoltar, perquè allà sí que se la va ser. Més fort. Aviam, si hi ha alguna més... Aviam, jo soc de Feministes per la Independència, l'Elisabet ho ha explicat tot molt bé, però si teniu aquí el decàleg el tenim que ampliar dues coses. Una és presons, que no hi era, això que deies, que tu quan acabes d'anar allà, i ara que parles de presons, a mi que m'acuenten, això era una, i l'altra és la salut mental, tot el que és la psiquiatria. Ferides, presons, repressions, exilis, totes nosaltres anem amb ferides, millor o pitjor curades o no, com es diu, cicatrius que ja estan adaptades. Clar, jo quan sento l'Anna, aviam, aquí hi ha un problema, i és els que saben i els que no saben, els que són més especialistes i els que no. Hem après moltíssim, totes les dones, i ha sigut sempre molt a partir de les nostres pròpies reflexions que hem arribat a conclusió. Després sou els que sabeu això del treball i de tot això, que seria fantàstic que ens ho expliquessin molt bé, perquè a mi m'ha quedat molt bé lo del fàmic, però això ho tinc clar. I bueno, ja em soc tan gran, No, però tu identifica fàmic amb l'utilitarisme i llavors ja t'entraràs. Ja, no, tinc bastant ben treballat, però... Però vull dir que el de la salut mental és una cosa, per favor, perquè ens estan utilitzant de mala manera, sisplau. Tot això d'aquí, el fa el conyet i el que van enganxant i tot. O sigui, hem d'anar amb el nas ben posat, Per favor. I jo estic encantada d'estar a la dona. Jo no sé si és anat a l'or. Després. Ja tinc les plantes. Ah, perdona. Però què fas, conseller, què? I la que parlava de la biblioteca, que ha marxat? Està marxant. Bueno, però la de... És que tenim... I on és la...
Ja parlaré jo, ja parlaré jo. Va, doncs explica que tenim aquí unes documentalistes. No. Que no t'ho creus, eh? I amb vosaltres va venir una alumna meva del Salvador, una mestria que feia el Salvador, que va estar fent també una estada fa 20 anys. Ui, fa 20 anys. Va venir aquí per la dona, eh? Jo, que ja en aquell moment va venir, me'n recordo, la Sandra del Salvador. Una noia que, bé, que estava a les dignes, i les dignes vam tenir molta relació amb aquesta, amb aquest curs, i etc. És a dir que, vaja, que m'avergonyeixo realment de no haver tingut, mira, l'oportunitat de venir abans aquí, perquè sabia que era un espai a mi. Benvinguda, et fa sòcia, això sí, com que sòcia. Agraïa totes les aportacions i el que ens heu estat explicant, que déu-n'hi-do. I sols només un incís en el sentit de les preses polítiques, que a diferència dels presos polítics, i que crec que aquí van tenir també una diferenciació, és que ells, quan van venir, ja vau venir de Madrid, van poder triar estar tots junts. I això jo crec que és un... té un pes que no vau poder tenir vosaltres, i que ja que teníeu que estar a les presons, almenys que us deixessin decidir també, o no, perquè està molt bé de dir volem que estiguin a prop de les famílies i que la reinserció i que estigui tal, però potser haguéssiu triat una altra cosa, com a mínim almenys que tinguéssiu el dret a poder-ho, a poder decidir, que crec que hagués estat també molt diferent de poder estar les tres juntes, estar cada una en una presó separada, no? Que no ens podem confondre en el sentit de pensar que tot això que està passant, i que la violència en general, i que el maltractament i la tortura, etc., afecta només a les dones. Les dones hem de lluitar, però afecta a tota la comunitat, és tota la comunitat que està malalta. Per tant, vull dir que jo crec que aquest és un tema fonamental. És a dir, que hem de fer-ho nosaltres, per la part que ens toca, però hem de tenir present que és el conjunt de la comunitat que està malalta. És a dir, que si el govern fa 40 anys que té en aquest moment la possibilitat de fer coses i no les fa, està maltractant, perquè les més excloses, ho he dit des del començament, vinculat a la Dolors, és les dones de classe baixa i nació oprimida, però és que a més afecta tota la comunitat. Per tant, tenim una comunitat que està tota malalta, i aquest és el tema, eh? Tant, i a veure que no, eh? Una feinada. No volia parlar de centre de documentació. No, jo parlaré amb tu i jo parlaré directament amb ella. No cal, ara no cal. Passa el micro. Maria. Jo només diré una coseta, i és que vull remarcar del que parlen de Roser, i en la línia d'això que deies ara, Anna, jo crec que ens hem centrat en aquesta xerrada, perquè és molt important, amb el tema de la presó, perquè al final és com el més gruixut, però amb això que tota la societat estem patint repressió, si no directa o indirecta. Tots tenim una neboda, tots tenim un company d'assemblea, tots tenim un amic, amiga, parella, que està amb aquest gruix de repressió, sigui multada, sigui amb un judici pendent, i que crec que el feminisme sí que hem de portar a aquesta societat
el saber compartir això, el que no ens ho quedem a dins. Perquè una de les parts que jo crec que ens està reprimint com a societat i que ha fet que ens reculem després de, no, de tota la sentència i tal, i del tsunami, és això, és també que ens estem reprimint i ens estem quedant el dol i aquestes ferides a dins. O sigui, jo ho explico moltes vegades. Jo el dia que Marcel Vives van treure la sentència, jo estava a la feina, em vaig tancar el magatzem de material i em vaig posar a plorar. El meu company de militància, que teníem jo 17, ell 16, i som amics. Hem d'aprendre a socialitzar-ho. O sigui, jo només li vaig explicar a una companya de feina perquè m'havia tancat. I això no ha de ser així. Perquè al final totes les meves companyes de feina, qui no coneix algun veí, coneix a una amiga. I la societat estem tota ferida. I això, o sigui, en sèrio, des del feminisme crec que hem d'aprendre bueno, anar en contra d'això que li deien els nois, no? Que els nois no ploren, doncs al contrari, els nois ploren, les noies ploren i tota la societat hem de plorar i hem de saber curar les ferides també des d'aquesta socialització, no? de el que estem vivint. Hem de mantenir amb temps perquè no ens quedem encallades amb el plor. Per això que en aquest sentit, i això és molt important que no ho perdem de vista, en aquest sentit de les propostes des del feminisme, en el sentit de reivindicar la necessitat de compartir, de socialitzar, de seguir des de baix, en grups petits, en grups grans, entre nosaltres cuidar-nos també, escoltar-nos, aprendre una miqueta a treure, a fer teràpia col·lectiva en aquest sentit, d'ajudar-nos mútuament i sobretot de reforçar-nos. I no, quan diem no tirar la tovallola, és justament el contrari. És una miqueta des de la nostra experiència com a dones feministes en aquest sentit, que podríem aportar molt més en el sentit de poder mantenir com seguim endavant, no? Com detectem aquesta violència que l'Estat ens dona, quan les nostres institucions ens donen, però també la violència, aquesta violència patriarcal, aquesta violència de les dones maltractades, aquest aprendre a col·lectivitzar i donar suport, és a dir, com juntar una micona tot plegat, la violència de la guerra, el que representa ara tot el menjar de tarro que ens estan fotent amb el tema de l'armament i més armament i que amb això ho resoldrem. Vull dir, jo crec que hem de donar valor a petits grups que poder seran més endavant més grans, però de moment a petits grups per reforçar-nos, per empoderar-nos, per reconèixer-nos, per lluitar col·lectivament i a partir d'aquí, escolteu, Feministes per la Independència, estem obertes a seguir parlant del que calgui, lluitant, si voleu venir nosaltres a les encantades, a cada dona encara més, vull dir que hi ha grups que fan de tot, vull dir que és un espai una miqueta de resistència, un espai de lluita, un espai de lluita en contra d'aquest sistema que ens està massacant a tot Déu. Després us volíem dir que tenim unes coques, una mica de vi, per prendre així entre nosaltres, per això, per cuidar-nos i per animar-nos i per seguir lluitant. I qui vulgui conèixer una mica més la casa, doncs encantades de donar-vos una volteta i que coneixeu aquest espai. Molt bé. Ens acomiadava i ja va, que sempre ens agrada quan parles. El balló. No, és que la Dolors té pressa. No, però a mi m'ho ha semblat. Mira, no, volia fer una cosa per llegir una cosa molt petita d'una dona que m'agrada moltíssim, que és la Joana Raspall. I és un poema tan breu que diu caldria saber dir en un sol gemec
tot l'horror de les coses i respirar després el darrer glob d'un aire net. Aleshores, em podria morir serenament de cara a l'ample desert desconegut i algun ocell passant, qui sap si encara cantaria. Oh.